temps extra, hi ha unes quantes proves sueltes. N'hi ha una que es diu Despedida Mossèn. Això l'any passat, bueno, aquesta estaria dintre d'una altra prova. És a dir, hi ha una prova que es diu Foto Autoritat, que l'any passat ja la van fer. Els Tan Fas van ser genial perquè van aconseguir molt bones fotos de no només autoritats del poble, autoritats podríem dir, siguin regidors, l'alcaldessa, gent famosa, com que també tenim la mostra gastronòmica, ve gent important que vindran demà a l'obertura i tots els altres dies, és a dir, qualsevol famós que pugueu caçar, us feu un selfie amb ells i el pengeu al grup i a l'Instagram, amb els hashtags, sobretot el del Santa Penya 2K18, vale? I així anireu aconseguint punts. Dintre de l'autoretrat, autoritat, n'hi ha una aquest any que volem dedicar una menció especial, que és la despedida del mossèn. Això què vol dir? El nostre mossèn d'aquest poble, el mes que ve, l'han canviat. Se'n va a treballar en un altre lloc. No! Sí, no. Vull lo veia. Llavors, a part de fer una foto amb ells, podríeu fer algo més divertit? Això és el que se us ocorreixi a vosaltres. En lloc de fer una foto, podríeu fer un vídeo, fer-li una despedida d'alguna manera. El que se us ocorreixi, el més divertit. Un ball, un cridar, mantejar... El que se us ocorreixi. El més divertit que sigui, tindrà el punt extra. Que li treguin la sota. Ok? Teniu 4 dies per poder-ho fer.